Fermesa defensarem allò que diu l'Estatut d'Autonomia, en el sentit que Catalunya necessita els recursos adequats per fer les polítiques que li permetin no només resoldre problemes, sinó disposar de projectes de cara al futur, tenir iniciatives de cara al futur. Avui hem fet, demà farem també, donació a dues universitats, a 2 centres universitaris importants, de la col·lecció Bernat Betges, aquesta col·lecció de 350 volums, traduïda al català dels clàssics grecs i llatins. És la col·lecció viva, dic viva perquè continuen sortint traduccions, la col·lecció viva més important en qualsevol llengua del món destinada a aquesta traducció de clàssics grecs i llatins, col·lecció que, similar, només existeix en anglès i en francès. Per tant, missatge clar del govern de Catalunya, desacomplexem-nos quant a la petitesa o no de la llengua. Les llengües no són petites o grans en funció del nombre d'habitants, ho són en funció de l'activitat que duen a terme. I per tant, només una societat amb mentalitat petita pot tenir la pròpia autoconsideració de llengua petita. El català no és una llengua petita. El català és la desena llengua que més tradueix del